L'ONG SOS Mamàs i l'Associació Espanyola de Cans d'Ajuda han organitzat avui una gala benèfica. Animació infantil i exhibicions de cans durant el matí i concerts tot l'hora baixa. L'objectiu de la jornada és arreplegar aliments per ajudar les mares i els fills que ho passen malament per no de la situació econòmica. El Parc de Sant Perera a Palma ha acollit una hora baixa ple d'actuacions musicals. Warcoming, Còsmic i l'Orquestra Sinfònica de Balears, entre d'altres, han posat la banda sonora d'una gala que durarà fins a mitjanit. Tot amb l'objectiu de replegar menjar i roba per a l'ONG SOS Mamàs. Nosotros no queremos dinero ni hemos pedido jamás dinero. Ahora, si se pide algo, es para invertirlo directamente en comida. Necesitamos comida, ropa, cosas de bebés, sobre todo, porque estamos muy, muy enfocados a los niños. Al matí s'han fet diverses activitats, un mercat de segona mà, animació infantil i exhibicions de cans. Niño, cago la leche, L'Associació Espanyola de Cans d'Ajuda col·labora amb SOS Mamàs des que es va constituir. Amb cans ensinistrats, ajuda a augmentar l'autoestima i protegir les dones i els nens que han patit maltractament. Normalmente son mujeres que tienden a estar depresivas y que no suelen salir mucho a la calle. El perro le ayuda a salir a la calle y saber que está segura, que no le pueden hacer nada, porque el perro les defiende. El perro está pendiente todo el rato de lo que pasa alrededor y si hay alguna amenaza, el perro la disuelve. Moltes de les dones a les quals l'ONG ajuda han estat víctimes de casos com aquests. SOS Mamàs es va crear fa només 8 mesos i a l'actualitat ajuda més de 150 dones a tirar endavant.